Un estudi de la Universitat de València alerta que l'acció humana sobre els paisatges limita el moviment de mamífers i pot alterar els ecosistemes. La recerca, portada de la prestigiosa revista Science, compara els moviments de 800 individus i de quasi 60 espècies diferents, com explica el científic Pasqual López, coautor de l'estudi. És un estudi que està fet a tot arreu del món, a tots els continents, llevat de l'Antàrtida, i la principal conclusió és que allà on l'empremta humana és més gran, el moviment dels mamífers es veu més limitat. Els científics van registrar el moviment de mamífers equipant els animals en dispositius individuals de rastreig de GPS. Utilitzant el portal de dades Movement, on s'arxiven els moviments d'animals a escala global, van comparar les trajectòries de mamífers amb el mapa de l'empremta humana, que mesura la modificació dels paisatges per infraestructures, assentaments o agricultura. Les conseqüències que pot tindre per als mamífers, les barreres són molt variades, perquè els mamífers juguen un paper molt important en la dinàmica dels ecosistemes. Els mamífers, per exemple, s'encarreguen entre altres coses, regulen les poblacions d'altres espècies que poden ser espècies plaga per a l'agricultura, per exemple, regulen poblacions que són vectors de malalties. Aleshores, si el seu moviment es veu limitat, aquestes espècies que poden transmetre malalties poden escampar-se més, per exemple. A la recerca liderada per la biòloga alemanya Marlee Tucker han participat investigadors de tot arreu del món. És la primera vegada que una investigació examina el moviment de diverses espècies alhora en una escala global. Universitat de València.